En aquesta ocasió, els tres protagonistes de les danses van entrellaçar les actuacions. Van obrir el foc la colla de petits de les gitanes de Santa Eulàlia, a qui van seguir els bastoners trinxaires. Després dels mitjans de les gitanes i d'una nova roda de bastons, la colla de grans de les gitanes, que estrenava indumentària, va entrar a plaça. Va ser un dels moments centrals de l'aplec.